Gràcies, senyora presidenta. Mirem, dos minuts estava pensant com resumir tot aquest complex, i m'he millor dit, aquest tema en dos minuts és, és difícil la de posició del nostre grup. Però per resumir-ho, jo m'atreveria a dir que aquí alguns volen que siguem Cuba i d'altres que siguem Macau. I ciutadans no volem ser ni Cuba, és a dir, creiem en la llibertat d'empresa, però tampoc volem ser Macau, que és que el 80% de l'activitat de Catalunya tingui com a única finalitat el turisme, el joc o les apostes. Ni Cuba ni Macau. Hi ha un terme mig. I el terme mig es diu estat de dret, que és fer complir les lleis a tothom per igual. Sí, senyor Herrera, que un Parlament digui que una empresa es pot instal·lar o no a Catalunya, doncs això en un estat democràtic no va així. Són unes lleis i s'instal·len i compleixen la llei. I no són vostès amb una moció que diuen si es pot instal·lar o no a una empresa o no. No és així, no va així en un estat de dret. Vostès han de complir, com tothom, i aquestes empreses ho han de fer posin del costat dels que defensem l'estat de dret i defensem l'estat de dret perquè no pot haver-hi un decret Adelson. Estem d'acord, si sí, estem d'acord amb això. No es poden modificar les lleis per un cognom o per una empresa, si sí, amb això estem d'acord. Però també entendran que si una empresa compreix la llei, si el joc és legal, oi que és legal a Espanya el joc? Sí, oi? De fet, miri si és legal que el principal contribuent de la Generalitat és una empresa de jocs. Imagini si és legal la d'hospitals i escoles que construeixen. És la veritat. Això no agrada. Diuen vostès, va vinculat a la prostitució i a la corrupció. Miri, de corrupció i prostitució aquí n'hi ha un fart. Parlem clar. Corrupció aquí, molta. I prostitució també, amb una diferència que alguns no volen reconèixer-ho i no recaptem impostos de tota aquesta activitat il·legal, que és el tercer negoci del món on hi ha trata de blanques, on hi ha molts delictes i en canvi no aflora aquest diner negre i és el tercer negoci del món. Aquesta és la diferència. Ja prou d'hipocresies. L'últim. El, el neopuritanisme avui dia doncs, eh, ve en forma eh, de negar la instal·lació no, d'empreses. No estem d'acord. Ara, també deixim dir en aquest govern, la fórmula que aplaudia el senyor Laporta d'anar a negociar, nosaltres pensem tot el contrari. Les negociacions, si realment s'han de portar a terme, no es fan portant tot un sèquit de periodistes i posant cada dia el bienvenido Mr. Marshall als mitjans públics i, i en definitiva, intentant inventar-se d'una cosa que ja veurem si acaba instal·lant-se a Catalunya. Evidentment, amb algunes actituds, amb algunes situacions, difícilment algun inversor, no del joc, sinó molts inversors decidiran instal·lar-se a Catalunya, segurament, amb algunes actituds. Ara, nosaltres només posem dues condicions, que és molt senzill. Complir la legalitat, tothom per igual, es digui Adelson, es digui Pérez o es digui Pujol així complir la legalitat i segon, transparència a la gestió i informació, senyor conseller en aquesta cambra i a tots els ciutadans de Catalunya simplement, només demanem això per tant, no votarem a favor del punt 1 perquè creiem que aquest Parlament no ha de dir vostè no s'instal·la aquí perquè ho hem decidit a aquests partits polítics, però tampoc i sí que votarem a favor dels altres punts perquè volem transparència, perquè no volem un model que vagi cap a carregar-se precisament a uns altres sectors i també atentar contra el nostre uh, medi ambient, no ho volem i per això votarem a favor dels altres punts, però, si us plau, una mica de seny, eh? perquè aquests debats en definitiva només fan que perjudicar-nos debatent eh, uh, o, o, Cuba o Macau, com els he dit. Doncs hi ha un terme mig que és ser una regió important dintre Europa i una part d'un estat, estat de la Unió Europea com és Espanya. Si som una mica seriosos potser s'instal·laran més empreses. Si no ho som, uns dient que sí i que no, i els altres donant-li tot el diputat. que volen, potser ens acabaran considerant una república bananera. Gràcies, senyora presidenta, senyors diputats i diputades.